Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Berga Digital 9. Avui amb nosaltres tenim Marí Capdets. Benvinguda. Gràcies. He pronunciat bé el cognom? Sí. La Marí és consellera del Consell Comarcal per Esquerra Republicana i a més és cap de l'oposició per Cercs pel grup municipal CLAM. Correcte. Nascuda a Berlín? Sí. Vas venir per a Cercs? Sí. Com és això? Explica'ns una mica quin ha sigut el teu camí per acabar visquent al Berguedà. Doncs quan vaig acabar els estudis a Berlín, els de secundària, amb l'abitur que fem allà, que aquí vindria a ser la selectivitat, em sembla, doncs el que ara és el meu home, llavors érem parella, doncs teníem ganes de veure món i vam anar cap a la península Ibèrica, primerament a Bilbao i després a Barcelona, perquè jo tenia moltes ganes d'estudiar a Barcelona. Vaig estudiar a Barcelona 5 anys a la Massana, a l'Escola Massana, disseny gràfic, i després em vaig posar a treballar de lo meu, de l'estudiat. I doncs quan vam decidir de formar una família vam dir a Barcelona, com que no ens veiem, jo vinc de Berlín, que és una ciutat molt humana i molt gran i molt àmplia i molt pacífica, i llavors pels nens una mica hi ha molts parcs per als nens, i una mica és el que buscava i volia. I Barcelona això no... I a Barcelona això és difícil, no? Ara millor, he millorat molt, però llavors no ens veiem. I llavors vam decidir buscar una casa i buscant, doncs vam arribar a Cercs, vam veure una casa que ens vam enamorar d'aquesta casa i vam decidir de fer el salt cap al Berguedà. I de fet estem molt a gust i jo trobo que el Berguedà té una energia especial i és un bon lloc per viure. Però a més d'aquest enamorament del Berguedà, diguéssim, et vas decidir implicar-te en la política, per tant també implicar-te en la millora de la comarca. D'on et ve aquesta capacitat per arreglar les coses o voler-les arreglar? Berlín és una ciutat on jo crec que el que t'ensenyen allà és que has de participar, has de fer coses, has de formar part, i des de sempre hi ha gent en qui qualla i hi ha gent que no. I jo sempre m'he sentit part de l'acció, part d'anar a les manifestacions, d'organitzar coses a l'escola. A l'escola, també a la secundària, havia sigut portaveu dels estudiants. I és una cosa una mica innata. La preocupació pot ser perquè les coses vagin bé, la preocupació perquè tots puguin anar a la una i que no hi hagi masses injustícies. Una mica la sensació de la justícia és el que al final va empènyer a formar una llista municipal, perquè... Parlem del 2011, no? Sí, vam fer una primera llista en 2007, la qual no va entrar a l'Ajuntament, però en el 2011 ja vam fer una llista amb més experiència i amb més bagatge i vam poder entrar amb 2 regidors. I el que és agradable en un municipi petit o mitjà com és Cercs és que veus directament la incidència que pots tenir sobre la política municipal. En una gran ciutat sempre ets un de 4 milions de persones que hi viuen i fins tenir incidència això és més dur, no? Ets dona, per això, i tu creus que has trobat algun hàndicap per ser dona? O sigui, quin és el sostre de vidre, si n'hi ha, a la política? Jo penso que ara és un moment que a les dones és fàcil d'entrar en política des de la passiva, o sigui que, de fet, els grups polítics busquen dones, sempre. Pot ser que... I aquí això no és molt políticament correcte, però pot ser que les dones de vegades ens autoimposem una perfecció que a l'hora de la veritat fa que no puguem ser molt actives perquè ens autoexigim que tinguem la casa perfecta, que tenim els fills perfectes i que tot ha de ser perfecte fins a fer el pas de fer una implicació. I jo crec que ens hem de decidir i sortir d'això. O compartir més tasques, no, al final? Sí, compartir les tasques de casa també, deixar que el home participi i que formi part de l'equip que porta la casa, que no sigui sempre... No tinguem aquesta autoexigència, sempre ser la que porta la veu cantant a casa, perquè realment fa falta que sigui un equip avui dia. I el que és cert
que els homes el que tenen és una facilitat, tenen temes. Ahir, per exemple, vaig estar a una tertúlia i va cloure, i érem dues dones, per fi, normalment sempre en aquella tertúlia són homes. Som homes i jo soc l'única dona. Doncs hi havia una altra dona i va ser molt grat, no? Però sobretot al final de la tertúlia de polítiques, que era de política, vam cloure parlant de futbol. I ja sé que és un tema molt important per molta gent, però no crec que justifiqui que s'hagi d'acabar parlant de futbol quan estàs parlant de política. I això, per exemple, és un tema que les dones, com no moltes, sí que hi ha moltes dones aficionades, però moltes dones tampoc estan tan dins del futbol com per poder participar en això, no? I són moments que notes que aquí jo no jugo, no? Una mica que et deixen fora. Són aquests moments que, però bé, si reivindiques de que... Bueno, hauríem de mirar quina relació té el futbol amb la política, al final, per acabar parlant d'això, no? Sí, no, però era totalment aleatori, era perquè tenien ganes de parlar de futbol. De futbol i es van deixar anar parlant de futbol, no? Sí. Però jo crec que el rol de la dona, si no ens agafem nosaltres, tant en la política com en el món empresarial, que tenim un món empresarial que els alts càrrecs són un 8% de dones només en el món empresarial que tenen alts càrrecs d'empreses grans. Això no es justifica si comparem amb la quantitat de dones que surten i amb quina mitjana de notes surten de la universitat. És un tema que hem de fer molta feina, tots conjuntament, tant homes com dones, i sobretot que les dones hem de tenir clar que hem d'arribar a ocupar la meitat dels puestos. Tu ets una dona d'actualitat perquè vas a les llistes d'Esquerra Republicana per les eleccions europees com a cinquena, no? Esquerra Republicana ha fet una llista que encapçala Josep Maria Terricabras, que és un independent, Catalunya sí, si no m'equivoco, després va Ernest Maragall, tenim Jordi Soler, que és d'Esquerra Republicana, llavors Elisabet Nebreda, sí, Esquerra Republicana, i Marí. Sí. Aquesta candidatura transversal, al capdavall, és una candidatura unitària a les esquerres, al final? És aquesta candidatura que reclamava des de la societat civil, però només en l'eix ideològic d'esquerres? Ho intenta ser. Jo penso que sempre es pot millorar, però crec que el grup de la candidatura d'Esquerra Republicana és l'única candidatura ara per ara que inclou gent independent, gent que no són del propi partit, i té la voluntat, almenys, de fer aquesta feina, perquè és una feina que també és llarga i serà llarga, perquè estem en èpoques de canvi, estem en èpoques que veiem sorpassos que no havíem vist mai, veiem un PSC que està baixant constantment, uns altres que pugen. Per tant, estem en temps de canvi, no tenim un paisatge polític establert ara mateix i el que s'ha de construir és un paquet fort i amb empenta d'esquerres. Per què? Perquè si hem de construir un país nou, no només cara a les europees, sinó si hem de construir un país nou, el que volem és aquest país que tingui bases de les esquerres, que hi hagi una sanitat pública i no una sanitat privada, que hi hagi una educació pública i no un focus més pes sobre les escoles concertades, que hi hagi biblioteques en tots els pobles, coses, reivindicacions que defensem des de les esquerres. I per tant, ara la llista d'esquerra, ara les europees, és un bon moment per començar a construir aquesta esquerra forta, nova, cara a la construcció d'un nou país. Per tant, esteu fent dues feines paral·leles, a primera vista potser difícils de compaginar, perquè al capdavall esteu fent d'oposició al Parlament, però alhora sou el soci del govern i també esteu vestint un projecte de cara a l'any demà del que seria el vostre projecte, que és la independència, no? Bueno, jo diria que no estem fent dues feines, estem fent 50.000 feines de cop per l'hora, perquè hi ha moltes feines per fer. Jo vinc d'un país on els pactes polítics són són llei de cada dia, que a Alemanya sempre es fan pactes, per tant, jo crec que els pactes és on hi ha rau realment la democràcia, perquè a l'hora d'arribar a pactes tu has de negociar.
quan tinguéssim un paisatge polític que parlés només de majories absolutes, que no tenen cap necessitat de fer pactes, jo crec que al final del dia pateix la democràcia, perquè llavors aquí no hi ha negociacions i estem veient a Madrid tal com funciona ara el que és el govern del PP. Vens d'una cultura política d'acord entre socialdemòcrates i demòcrates cristians, entenc. Hi ha diverses possibilitats, juguen sempre. Hi ha el CDU, que pacta tradicionalment amb els liberals, l'SPD, que són els socialdemòcrates, pacten tradicionalment amb els verds, però, clar, sempre depèn dels resultats d'eleccions. I les últimes eleccions a Alemanya doncs han tingut de pactar, han fet una gran coalició i han pactat els dos grans grups, que són el SPD i el CDU, i això és molt avorrit per l'oposició al final del dia. Bastant, no? Molt, perquè tenen temps per parlar al Parlament al mínim 5 minuts per dir el que volen i perquè el focus sempre està sobre els dos grans grups. Però bé, són 4 anys i és com han anat les eleccions. Amb quina intenció et presentes a les eleccions europees? Amb moltes, però jo crec que sobretot el tema està sobre 2 temes. Una, portar el municipalisme a Europa, que tinguem un Berguedà, un Cercs representat a Europa, però quan dic Cercs parlo de qualsevol municipi, perquè són els municipis la base d'aquesta Europa, que és un paisatge molt gran. Som 500 milions de persones que vivim a Europa. I si es desconnecta a l'estructura europea de les bases, llavors tenim aquesta desafecció política que la gent no entén que s'està fent. I, a més, penso que des del municipalisme es pot transmetre millor el que és la necessitat de la gent al dia a dia. I després, l'altre gran tema és, òbviament, el tema de consulta i de la independència de Catalunya, que s'ha d'explicar molt bé què està passant aquí, perquè no ens barregin, per exemple, amb una Lega Nord. Jo crec que no es pot barrejar qualsevol moviment independentista només perquè porti l'independentisme com a lema, no? Perquè aquí hi ha un moviment totalment inclusiu i això es veu en mi, perquè jo tinc l'honor de ser la candidata per la Catalunya Central, proposada per la mateixa gent, i jo no sóc nascuda aquí. Per tant, és una mostra més de com és d'inclusiu. Comencem per la teva primera intenció d'anar a les eleccions europees. Hi ha un dèficit democràtic a Europa i estàs d'acord amb aquesta afirmació? Sí i no. Comencem per el no, perquè és més petit. Jo penso que Europa està bastant ben estructurat. El que passa és que molta gent ha passat molt de les eleccions europees i per això sí que hi ha un dèficit, perquè si tu no vas a votar, doncs al final sempre guanya el que podria ser la minoria, en realitat. Sobretot la gent d'esquerres potser eren més crítics i és la gent que ha decidit no votar en les eleccions europees passades. I per això, quan tu no votes, deixes pas a un vot que potser és el contrari del que tu penses. I per això tenim ara una Europa on la troika s'imposa, es fan aquestes polítiques ferotges d'austeritat, i per això sí que hi ha un dèficit. El Parlament Europeu, com a tal, quin poder pot tenir enfront al que és la Comissió o el Consell per realment imposar no, però fer valdre les seves decisions perquè és el que representa realment la ciutadania que els vota? Quin poder té en realitat? És que jo crec que aquí s'hauria de reformar el funcionament del Parlament Europeu perquè el Parlament Europeu no disposa de cap pressupost, no recapta impostos. Això a primera podria estar bé, no? A primera la gent diu, paguem menys impostos perquè a sobre hauríem de pagar a un Parlament Europeu. Però què vol dir pagar impostos? Doncs pagar impostos vol dir que tu vols saber què estan fent amb els teus impostos. I per tant hi ha el que es diu en anglès vertical accountability, doncs el rendir comptes de manera vertical, que la gent vol saber què està passant amb els seus impostos. I el no passar
doncs, primer, el Parlament Europeu no disposa de recursos propis. Els disposa la comissió, diguéssim. Sí, doncs hi ha uns pressupostos plurianuals que estan fixats fins al 2020 i aquests no es poden tocar. Estan fixats quines partides hi ha per cada cosa i això tu no tens maneres de jugar d'aquí dins. Doncs són sobretot, per exemple, cursos europeus de la Unió Europea per educació per adults o l'Erasmus, que ara tot això de l'educació serà l'Erasmus Plus, i doncs ja van tot el tema que són el pressupost per l'educació va cap aquí, però no es pot fer polítiques puntuals. Des del Parlament, no? No teniu incidència per modificar cap tipus de prioritat que marqui la comissió. L'única incidència que pots tenir és deixar de fer coses, perquè això sí, o fer-les d'una manera que... Però bàsicament estan fixades les partides pressupostàries. La novetat, potser, que hi hauria aquestes eleccions és que el Parlament tindrà la capacitat de triar el candidat de la Comissió Europea. Perdó? O sigui, la novetat és que de les eleccions aquestes europees en sortirà el candidat per la comissió. Perquè tenim a Schulz per l'SPD, a Juncker... Sí, que de fet són... Però al final per cada grup tenim un candidat, però al final acabaran sent... De fet, estan molt justos el Schulz i ara no em ve el nom. El Juncker. Sí. Són petits passos, però és això, que s'hauria de fer una connexió més directa amb la població i amb la voluntat de la gent. I com a Esquerra Republicana, a quin candidat creus que s'hauria de donar suport de cara a que es pugui canviar algunes polítiques? Has parlat de la troika, de l'austeritat, entenc que estàs en contra del que és les polítiques que fins ara s'han dut a terme als països europeus per... No es pot dir estic a favor i estic en contra, perquè hi ha coses que s'han fet bé i altres coses que no s'han fet bé, no? El que és veritat és que s'ha fomentat un endeutament dels països de l'arc mediterrani i un cop que es van endeutar d'una manera increïble, sobreendeutar, doncs és el moment quan ve el gran rescat i les imposicions de polítiques d'austeritat i tal. De fet, qui aplica les polítiques d'austeritat són els propis estats, però al tenir creats molts interessos dins de les estructures de l'estat, doncs s'aplica en el més feble, que són els serveis socials, les escoles i això. Podrien retallar en altres coses. Per tant, em sembla bé que s'hagi parat aquest despilfarro de diners, que venim d'11 anys que no tenien lògica, que països... Hem vist coses tots, i no només aquí amb la bombolla immobiliària, sinó en Grècia, que és un país rescatat, que portaven un tren de vida que no era lògic. I, de fet, hi ha algun alcalde i algun exministre que han anat a la presó allà, que aquí encara estem esperant que passi. Sí. I de cara a Esquerra Republicana, quin és el projecte que teniu per Europa? Perdó, m'havies demanat pel candidat, no, també? Sí, pel candidat. Qui doneu suport? Donem suport a la Ska Keller, que és la... Els Verds. Sí. Ha donat suport al dret a decidir, també, públicament. Creieu que l'SPD o els socialdemòcrates, o el candidat de la Merkel, que és el Juncker, farà algun pas en aquest sentit? Perquè els liberals també... Sí, acabaran fent, perquè un gran pilar d'Europa, i això està en els tractats de Lisboa, és la democratització d'Europa i de les institucions estatals. I si aquí parlem de fer un acte tan democràtic com és votar, Europa ha d'estar a la part de la gent que vol votar i, de fet, la política d'Espanya de negar el dret a votar fa
que tots els estats al final s'hauran de posar de la banda la gent que vol votar, perquè parlem d'un dret molt bàsic i d'uns valors molt bàsics de la Unió Europea. I creus que Alemanya, tu ets Alemanya, per tant pots tenir alguna noció de quina pot ser la posició d'aquest estat de cara a aquest repte que s'ha plantejat Catalunya? Creus que al final acabarà fent alguna pressió sobre Espanya perquè la pressió que ha fet fins ara ha sigut efectiva, s'ha canviat la Constitució i tot, no? per la pressió de Merkel. Creus que farà alguna pressió en aquest sentit perquè puguem votar els catalans al final? Jo diria que la pressió que hi haurà, a part de la democratització de la Unió Europea, perquè també hi ha algun conseller de l'Angela Merkel que va dir que si sempre s'han mogut les fronteres a través de la violència i de les guerres, que millor si es mouen les fronteres a través de processos pacífics. I, per tant, doncs, hi ha una primera persona molt influent que ja s'ha pronunciat. No s'ha pronunciat la cancellera ella mateixa, però sabem això. D'altra banda, Europa farà tot per no perdre Catalunya, perquè Catalunya és un aportador net d'impostos. Per tant, i a més hi ha molt... No m'agrada aquesta part perquè sona molt lleig, no? Perquè parlem d'un focus que ja no és la democràcia, sinó d'interessos, però al final del dia els interessos tenen molt de pes. I hi ha molts interessos creats de les multinacionals que estan en peu a Catalunya, que tinguin empreses aquí i que no voldran sortir de la Unió Europea. Per això, per la Unió Europea, al final serà molt important que Catalunya formi part. Per tant, Esquerra, de cara a aquestes eleccions, el seu projecte és acostar més a la Unió Europea als municipis, al poder local, tenir més incidència, i a part, entenc també, internacionalitzar el que és el procés català. Hi ha el perill, per això, que aquestes eleccions europees es llegeixin en clau interna o perill o no? No, de fet, no és un perill, jo diria que és una oportunitat. Creus que és positiu? Molt positiu, perquè això ens... Com he dit abans, que les eleccions europees moltes vegades eren amb participació molt baixa, no? Però ara es veu un sentit per què s'ha de participar en les eleccions, perquè justament el Parlament Europeu és la institució més alta que tenim en la jerarquia administrativa d'aquí, no? I si no estàs allà per defensar els teus interessos o les ganes de llibertat que puguis tenir aquí, doncs no estaràs i ningú les defensarà si no ets tu. I per això jo crec que tota aquesta gent que està en ANCs, que està en Òmniums, que està cada dia amb el moviment cívic i que vulguin un estat propi, al final jo penso que aniran a votar. Jo crec que és molt important que vagin a votar. El punt comú de tots els partits que estan a favor del dret a decidir, al final s'aconseguirà? Tindrem una foto d'Esquerra, Iniciativa... S'està treballant. I això, des d'aquí, des del Berguedà, jo no puc dir res perquè estic una mica lluny, no? A Barcelona sempre està una mica lluny i això s'està treballant a Barcelona, però s'està treballant sobre això i seria el seu que arribem a aquest punt. Si els partits no són capaços d'arribar a aquest acord, que al capdavall és repetir la foto que es va repetir a la pregunta, quan es va acordar la pregunta, creus que la gent ho entendrà al final o veuran que torna a pesar més el partidisme? Hi ha un principi bàsic de la democràcia que és que els partits s'han de fer competència, perquè si no es fan competència, al final no és democràtic. Que això de vegades els votants fan una lectura de com no s'aclareixen, no es posen d'acord i tal. Jo crec que l'important és que es posin d'acord sobre el punt del dret a decidir i que la gent pugui exercir el seu dret a elegir, a triar quin futur volen com a estat o com a país, tant si surt sí com si surt no, però el que són les propostes de quin estat haurà d'haver-hi, sobre quins valors, doncs millor si hi hagi... Jo penso que és important que hi hagi propostes diferents, més que res perquè la gent pugui triar, no? Que pot ser que hi hagi gent que digui no, per mi és important tenir un rei,
doncs, que hi hagi un partit que defensi l'existència d'una monarquia, que no serà Esquerra Republicana. No serà Esquerra Republicana, com el nom indica al final. No, som republicans. Això diferencia aquest procés de l'escocès, no? Perquè principalment el que porta la reivindicació independentista és el partit de Salmond. Això és una altra diferència entre el procés català i l'escocès, a part del moviment cívic que hi pugui haver? Clar, cada país és molt diferent i les històries són molt diferents i el procés escocès ve d'una història molt diferent de la catalana i això no ho podem perdre de vista. Passa que Mas va abraçar el procés independentista des del focus del dret a decidir perquè la voluntat de crear un concert econòmic per Catalunya no va tenir fruits i va ser impossible. Davant del no de Madrid, doncs l'únic que va poder fer és dir doncs deixem que la gent voti que vulgui quin model d'estat que vol. Per tant, el president de Catalunya ja ha estat treballant per això també. Però potser està treballant d'una manera més diplomàtica perquè es manté al marge i diu l'important és que la gent voti. I després està el principal grup de l'oposició, que és Esquerra Republicana, que diu nosaltres també ho volem, però a més nosaltres volem que Catalunya sigui independent, perquè des de l'existència d'Esquerra Republicana fins avui dia això és un fil vermell en el programari d'Esquerra Republicana. De cara a les eleccions europees tenim partits euroscèptics com UKIP o d'altres que estan pujant arreu d'Europa i d'altra banda tenim l'extrema dreta que podria ser Alba Daurada o en una altra realitat a França el Front Nacional. Creus que té futur el projecte europeu vistes les perspectives? Home, jo crec que l'euroescepticisme, ser escèptic, vol dir estic pensant sobre una cosa, no? L'escepticisme vol dir que estàs pensant críticament quina és la situació. Que després hi hagi grups que van més cap a la direcció de l'ultradreta o el feixisme, jo crec que aquí hi ha una diferència. Sí, jo crec que hi ha una diferència. I a Alemanya també hi ha un grup de la gent que vol tornar al marc alemany perquè estan dient que amb el marc alemany estarien millors. Estan en el seu dret de dir-ho. I Syriza també té el seu dret de dir que no estem contents amb la Unió Europea tal com és ara perquè no ens trobem representats i a més de no ser representats doncs trobem que és molt injusta la política d'austeritat que hem d'aplicar aquí a Grècia. El que és la pujança als grups d'ultradreta o feixistes, això sí que em preocupa moltíssim perquè parla d'una poca maduració política de l'electorat i la poca responsabilitat dels propis polítics, perquè si una cosa és que fa Europa tan gran i tan forta és el conjunt de moltes realitats i moltes cultures i el Mediterrani és la cuna de la cultura europea i fins i tot, fins a cert punt, fins a cert punt, tot el món occidental veu de la conca del Mediterrani, perquè els grecs clàssics, els llatins, doncs des d'aquí ve la nostra tradició filosòfica de democràcia mateixa surt del Mediterrani. I és un lloc d'intercanvi de cultures i un lloc, una cruïlla de cultures. I aquestes cultures són molt importants i aquestes cruïlles són molt importants, a més, per poder-nos adaptar als nous temps. Pensem que Àfrica ara pot ser que aquí ens envaeixen, segons ell, que ens envaeixen des del continent africà i que ens volen prendre les nostres riqueses, ho dic així, perquè això és el discurs, entre cometes, aquest és el discurs de la ultradreta. I si Àfrica un dia fos més rica que Europa, què hi fem? Clar, el moviment seria al revés, llavors. De fet, s'ha vist amb els fluxos migratoris del Cono Sur, de Sud-amèrica, quan hi havia aquí la bombolla immobiliària, doncs aquesta gent ha vingut aquí a treballar, molta gent s'ha tractat malament, es van tornar molts i ara mateix hi ha una onada d'emigració d'aquí
de gent d'aquí que van cap a Sud-amèrica perquè són ara els països emergents. Per tant, és molt important de tenir contactes multilaterals amb molts països i tenir bones relacions amb tots els països i d'acceptar els fluxos migratoris com algo natural. No podem dir que aquí estem en la nostra fortificació i aquí no pot entrar ningú i nosaltres sí que podem viatjar, això sí. Per tant, tenir el màxim de cultures possibles, donar-los un valor i de fer una base per una bona entesa amb el màxim de països del món és molt important per a Europa. I per tant, des dels partits centrals, com es combat aquest discurs? Perquè al capdavall qualla a les persones europees, qualla aquest discurs. Sí, qualla per una qüestió, perquè el discurs de la por, això he estat parlant amb un catedràtic que dona classes sobre immigració subsahariana, perquè el discurs de por t'arriba a una emoció primària. Tenim sentiments, emocions primàries i secundàries, i les més fortes són les primàries. Doncs la por és una primària i si te fan por, no hi ha volta enrere, te l'acabes creient. Doncs l'única manera de combatre la por és amb una altra emoció primària, que podria ser, per exemple, la curiositat. Per tant, el que hem de fer és explicar el valor de les cultures i despertar la curiositat a la gent. I la gent ja és curiosa per naturalesa. Hi ha molta gent, per exemple, al programa aquí a Canal 33, Tot un món Tot un món, o el Caraquia, ho veu moltíssima gent i li encanta. Per què? Doncs perquè et dona la possibilitat d'entrar a la casa d'algú que ha vingut de fora i que t'expliqui com viu. I això és una manera molt bona de combatre el discurs de la por. Perquè aquesta gent, al final de tot, el que és el feixisme, i ho veiem molt a Grècia, el feixisme és el braç armat, dels interessos capitalistes. En el moment que perillen els interessos capitalistes, pugen el feixisme. Per què? Doncs perquè allà són els barquers, les grans famílies de constructors de barcos, que tenen moltíssims diners i a més estan bastant exemptes d'impostos, perilla el seu estatus, perilla que hagin de pagar impostos per el context econòmic del país. I són aquestes famílies que comencen a subvencionar grups d'ultradreta i feixistes. Doncs per això tenen aquest auge, la gent comença a votar perquè veuen que reparteixen menjar i que és bona gent. Però clar, perquè tenim el cas d'Alba Daurada a Grècia, que arriba fins al punt que reparteix menjar només a grecs, si no m'equivoco. Doncs ens hem de preguntar d'on treuen els diners per repartir els menjar i per què ho fan, no? Ho fan perquè són bona gent? No, per defensar uns interessos molt, molt, molt... I en el moment que el capitalisme amb els seus interessos ja no perilla, no tindran cap problema de desfer-se d'aquest grup polític d'Alba Daurada. Però ara mateix Alba Daurada és important per protegir i per desviar l'atenció i per també minvar la democràcia en l'estat grec, perquè la gent cada cop més dubta quan hi ha aquest discurs dient els pensos polítics no valen res, tothom és corrupte, ningú fa el que hauria de fer, doncs al final la gent dubta de la pròpia democràcia, dubta de les institucions democràtiques i vota els antidemocràtics, que són grups com, per exemple, Alba Daurada. Per què creus que aquests moviments no es repeteixen aquí? De moment. Sí, doncs segons vaig assistir a unes jornades antifeixistes a Barcelona que parlaven molt sobre Grècia i sobre aquí també, i segons aquests catedràtics que hi havia allà, el que diuen és que l'herència del feixisme a l'estat espanyol no ho hem de buscar en grups com, per exemple, Plataforma per Catalunya o UPyD, sinó l'hem de buscar en els grans grups majoritaris dels partits polítics, que és el PP i el PSOE, perquè els hereus del franquisme estan dins d'aquests dos grups i el discurs
antiimmigrant a Espanya. Del PSOE també li posaven aquí? Sí, PSOE i PP. I el discurs, aquí no hi ha un discurs antiimmigrant, aquí hi ha un discurs anticatalà i antibasc, però sobretot anticatalà. Saltem a la realitat de la consulta del 9 de novembre. T'he de fer una pregunta. La primera, creus que hi haurà consulta? El futur no es pot preveure, però si tothom posa la voluntat en fer una consulta, ha d'haver-hi consulta. Hem tingut el debat al Congrés dels Diputats, estava descomptat que ens rebutjarien el tema de transferència de la competència per organitzar un referèndum, i aquí s'ha dit que es continuava amb el pla, tal com estava previst amb una llei de consultes catalana, i tot el que s'ha anat dient fins ara. Però tenim informacions recents que ens diuen que s'aposta per unes eleccions de caràcter plebiscitari per consultar a través d'aquestes eleccions les preguntes del referèndum. Al final, això és renunciar a la consulta i a la promesa que s'havia fet des d'un principi? És que hem de ser intel·ligents, penso jo. I per això hem de tenir les millors persones capdavant del procés, perquè en una batalla, que al fi de cap això és una batalla, estem batallant per arribar a un estatus nou, en una batalla has de tenir sempre totes les possibilitats obertes. I si t'ataquen per aquí, doncs has de fer potser un gir així i l'atacar per darrere. Hi ha estratègies diverses que totes són vàlides si s'apliquen en el moment oportú. I si al final s'ha de decidir de no fer la consulta, doncs s'haurà de decidir de no fer-la. Però primordialment, i el més important és que es faci la consulta. Si s'aconsella de no fer-la perquè deslegitimaria el procés, doncs no la fem i fem una altra cosa. Però sobretot, no hem de perdre de vista el que és el nostre objectiu, que és l'estat propi i un país propi. Però si fem unes eleccions avançades, autonòmiques, al final, perquè si la gent té al cap que s'ha de votar el 9 de novembre, no sé fins a quin punt Esquerra aguantaria el govern de Convergència per no convocar eleccions al mateix període de temps. Esquerra fins ara ha demostrat molta responsabilitat, perquè podria haver fet altres coses i no les ha fet. De fet, ha donat sempre suport al govern per poder arribar a això, per poder arribar a un país propi, un estat propi. I, per tant, jo confio en que Esquerra farà tot el possible perquè això sigui així, i si el més adient és fer unes eleccions plebiscitàries en 2015, fem-les. I no crec que ara per interessos propis es facin caure el govern i forcin la situació, perquè el que no és important ara mateix no es tracta de que si guanya un o guanya l'altre. Tenim un repte molt més gran davant nostre i hem d'anar tots a la una. Seria molt pobre de fer ara estratègies de partits. I si guanya Esquerra les properes eleccions autonòmiques, que és el que indiquen les enquestes, es faria una declaració unilateral? Hem de vigilar sempre de fer les coses amb la màxima correcció possible, perquè si no les fem de la màxima correcció possible, podria passar que perdem la credibilitat. I un país com una persona, l'últim que pot perdre és la credibilitat. Per tant, no soc politòloga i processos independentistes els he vist, perquè després de caure el mur van passar moltes coses. Però també van ser altres circumstàncies i altres èpoques, parlo fa 20 anys. Per tant, s'hauria de mirar com s'hauria d'adaptar a l'actualitat això. I jo no t'ho podria dir si el més adient és una declaració unilateral d'independència o no, no t'ho puc dir. Perquè no ho sé. Clar, però perquè aquest procés s'allarga al final, perquè estem parlant ja de 2015, s'havia dit que l'any clau seria el 2014, 2015 hi ha eleccions generals, que no sé si estem esperant que canviïn les majories a Espanya per intentar forçar la negociació d'una tercera via. S'obren molts fronts i potser la gent necessita que s'expliqui més quin és el pla.
Sí, perquè, com he dit abans, no? Quan hi ha una batalla, el pla ha de ser múltiple. No pots tenir només un pla i si et falla tot. Has de tenir molts plans sobre la taula i veure en quin moment pots fer quina jugada. Per això és tan important no perdre de vista el que és el repte o el gol final, no? La meta final. No la podem perdre de vista i hem de sempre anar aplicant les coses més adients en cada moment. També, per això defenso encara la data del 9 de novembre, perquè jo penso que si dins del 2014 s'ha d'anar fent i s'ha d'acabar votant. Ara, si no es pot fer i si perdrem tota la credibilitat si votéssim el 9 de novembre en una consulta, doncs jo crec que millor no fer la consulta i fer-ho d'una altra manera, perquè és la credibilitat que l'hem de mantenir i l'hem de guardar, perquè després, si volem fer un estat des de zero, ha de començar amb una bona base, no pot començar d'aquella manera, ha de començar bé i correcte. Anem acabant ja. Quin pronòstic fa per les eleccions europees d'Esquerra Republicana? Jo faig tot per entrar-hi. Soc el número 5, doncs és important entrar, doncs és el meu repte. Quin efecte pot tenir que Esquerra Republicana guanyi a Convergència i Unió aquestes eleccions, en el procés, en clau interna? En clau interna? Home, si guanyes sempre demostra que fas les coses ben fetes, no? Això és així en les municipals, en les europees i està en les autonòmiques i en les estatals. En clau interna voldria dir, doncs, és un reconeixement de la feina i això estaria molt bé, però com he dit, tampoc es tracta de guanyar les eleccions, es tracta de poder arribar als mecanismes per explicar el que està passant aquí, perquè és molt important explicar a Europa què està passant aquí de manera que puguin entendre. Un exemple, Alemanya és un estat federal, no? I és un estat federal que funciona més o menys, que la gent s'entén. Veuen a l'estat espanyol i diuen, i per què no podeu ser federals? I llavors has d'explicar que hi ha una Madrid que té el concepte d'un estat radial, que em posen vies de tren d'alta velocitat, de l'AVE, d'una manera radial, que són connectar Madrid amb les províncies. Germà Bel va dir a Espanya capital París, que ho exemplifica molt bé, no? El centralisme. Però a part d'això, hi ha un corredor mediterrani que s'hauria de fer, perquè també tota Europa vol que es faci, per connectar Algeciras amb Noruega, amb vies de tren i els ports lindants. Hi ha una Madrid que es nega de fer això perquè tenen altres interessos. I bàsicament això fa que una Catalunya no es pot recuperar a nivell econòmic perquè no tenen les eines per fer pujar l'economia, perquè ens falten aquestes vies de tren. Doncs davant d'això, d'aquest negacionisme i d'aquest no constant de Madrid, de deixar que floreixi Catalunya, no pots pretendre construir un estat federal. Què millor que un estat federal que tothom s'entengui, no? Això és important que s'ha de dir també, però al veure que no pot funcionar perquè hi ha uns altres conceptes de política totalment diferents i segurament també altres projectes de societat aquí i a Madrid, doncs davant d'això no es pot construir un estat federal. I això s'ha d'explicar a Alemanya, per exemple. Doncs aquesta serà segurament la feina que si realment Esquerra al final pot treure fins a 5 llocs al Parlament Europeu, et tocarà fer, no? A partir de... Sí, i ho faré molt de gust. Gràcies per haver vingut, Marí. Estàs convidada qualsevol altre dia que puguis venir a explicar-nos una mica tot això d'Europa i acostar-nos a més a aquesta realitat al Berguedà. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres i espero fins aviat. Moltes gràcies per la seva atenció i ens veiem a la pròxima. Fins aviat.